Es diu Marta Mestres i va néixer l'any 1925. Ha rebut la medalla d'honor de la ciutat de Barcelona en reconeixement a la feina feta a la llar mossèn Lluís Vidal durant els darrers 19 anys. L'ensenya orgullosa a la càmera perquè diu que aquest honor suposa un reconeixement a la funció social de la llar al barri de Sant Gervasi. M'ha fet molta il·lusió perquè jo explicava, encara aquest matí els deia a la reunió, que moltes vegades diuen, ah, estàs en una llar de gent dels avis i de gent i dels vellets, mira, us distraieu, va bé això? Dic, no, jo no hi vaig per distreure, jo em distreuria moltes altres coses més, que deixo moltes coses de fer per estar aquí. Dic, però vaig allà a fer un servei de voluntariat, de companyia. Dedica bona part del temps a dinamitzar la llar, sempre tenint en compte el factor humà. Vol que les persones que hi vinguin trobin sempre alguna cosa a fer, però sobretot algú amb qui parlar. Molt important a la cosa humana. És a dir, la vellesa és molt, bastant dura, molta soledat, hi ha gent aquí que estan molt sols, i jo dic que el pitjor no és estar sol, sinó sentir-se sol. I nosaltres hem a solucionar que no se sentin sols. Llavors, la persona que se sent sola sap que ve la llar i aquí troba amics. La Marta sap perfectament què necessiten les persones grans. Que se'ls escolti, molt. És a dir, esclar, per aquest acolliment això vol dir que els has d'escoltar molt i molta companyia. Els que també han rebut la medalla d'honor de la ciutat de Barcelona a proposta del Consell del Districte són els ferrocarrils de la Generalitat. Coincidint amb el 150è aniversari del tren de Sarrià, s'ha volgut reconèixer la seva contribució al desenvolupament de Sarrià-Sant Gervasi. Per Sarrià és tot un canvi, clar. En general, qualsevol població que en aquella època li arribava al ferrocarril doncs era, en certa manera, com incorporar-se a la modernitat. I el transport ferroviari en aquell moment era el transport que permetia fer viatges ràpids i baratos. No? El tren de Sarrià va ser tota una innovació, dels primers pensats únicament per al transport de viatgers i no de mercaderies, i a més, amb molta freqüència de pas. Per trobar un ferrocarril amb la idea amb la que va ser creat el tren de Sarrià, te n'has d'anar a l'Anglaterra d'aquella època. Allà sí que hi ha algun ferrocarril urbà i suburbà més vell que el tren de Sarrià. Però a l'Europa continental, fins al 1863, no hi ha antecedents d'un ferrocarril pensat amb aquesta idea, no? Només servei de viatgers i amb un servei molt intens. No? L'arribada del ferrocarril va suposar per a Sarrià-Sant Gervasi un desenvolupament de caràcter residencial i no tan industrial. De fet, la indústria més important que ha tingut Sarrià ha sigut precisament la dels tallers i cotxeres relacionats també amb el tren de Sarrià.